Final deslluït en la manifestació a favor del poble palestí que s'ha celebrat a Girona quan un grup de persones han atacat un McDonald's que està situat a l'avinguda de Josep Tarradellas. El crit de boicot a Israel i visca Palestina lliure han malmès mobiliari i han embrutit de pintura vermella els vidres de l'establiment. Arran dels incidents, la policia ha detingut almenys 2 menors d'edat per desordres públics. L'acció ha vingut precedida d'una gran concentració a la plaça del Vi, on s'hi han aplegat 1.500 persones segons la policia municipal, on s'ha reclamat l'alliberament dels activistes de la flotilla. L'alcalde de Girona, Lluc Salellas, s'ha afegit a la protesta i ha reclamat que les institucions internacionals actuïn per aturar la impunitat d'Israel. La protesta s'emmarca en les desenes de manifestacions que s'han fet arreu de Catalunya després de l'abordatge de la flotilla, que pretenia trencar les rutes humanitàries cap a Gaza. Ciutats com Figueres, Terrassa, Igualada, Tarragona o Lleida també han acollit mobilitzacions similars.